l'acte de dret civil. Mig segle d'escoltisme celebrat amb tot el cau a la plaça Sant Fructuós, un dia simbòlic per l'agrupament Escolta i Guia Alberna de Tarragona, que celebra 50 anys obert a tots els antics membres i a la ciutat. I el més important, davant del seu local assolit finalment, després de molts esforços. 50 anys una entitat com la nostra, doncs és molt difícil implicar moltíssima gent durant molts anys, no? I per tant, la valoració és molt positiva. A més, recentment vam poder adquirir uns locals, amb el qual també per nosaltres és una època de consolidació molt maca, no? Perquè això aguanti durant 50 anys vol dir que hi ha molta gent compromesa de forma sistemàtica a vindre cada dissabte a fer activitats, no? Sense això és impossible. La celebració va incloure música i textos commemoratius per fer un viatge en el temps a través de l'evolució de l'escoltisme i els drets socials. Aquest acte obre un conjunt d'activitats que durant tot el curs serviran per celebrar l'aniversari. A l'11 i 12 de maig fem la Festa Major de l'Alberna, aquí al Parc del Saavedra, que és com la... Bueno, com un cap de setmana que hi haurà cercavila, activitats, i és on la part més de germanor, perquè sí que el que volem fer en aquest 50è, a part de reivindicar totes les persones que han passat per l'agrupament i aquest compromís que hi ha hagut, sinó també com enfocar una mica també de cara a la ciutat i el pes que ha tingut l'Alberna a la ciutat de Tarragona. I és que 50 anys han donat per molt, per això l'Alberna n'ha volgut deixar constància amb aquest arbre plantat a la plaça de Sant Fructuós i substituint la placa del 15è aniversari, per la que a partir d'ara recordarà que l'agrupament ha superat els 50 anys de feina.